L'1 de maig és sinònim de plec de la Cisa a Premià de Dalt i com cada any a les 11 del matí es va celebrar la missa solemne al Santuari de la Cisa, on abans de començar els gegants de Premià de Dalt van ballar en honor a la Mare de Déu de la Cisa. Tot seguit es va inaugurar l'espai Pere Ribot a la plaça del Santuari per rendir-li homenatge a aquest pàrroc de Vilassar que en el seu dia va fer molt per Premià de Dalt. El mossèn del poble, Josep Colomer, ens va explicar tant el significat de la festa com de l'homenatge a Ribot. Que és l'aplec que fa molts anys, l'aplec és en aquest dia d'avui, que antigament era la festa dels apòstols, en deien l'aplec dels apòstols, però avui dia és l'origen d'això. Aleshores, aquí és una ermita que té molta tradició, sobretot per la marineria. Abans del dinar es va inaugurar, també a càrrec del mossèn, l'exposició de pintura de Maria Fernández i de treball d'espart d'Antoni d'Abril de Gea, a la sala Josep Mas, que va causar l'interès artístic dels visitants. I a les 12 del migdia era el torn de que els gegants sortissin del santuari per ballar sardanes amb la cobla premianenca, al costat de la font i en un ambient de festivitat i alegria. Durant tot l'esdeveniment, tota la gent que es va desplaçar fins Premià de Dalt va gaudir de desenes de paradetes de tot tipus, de productes naturals, de roba i sobretot de menjar. Esperança Larro va ser una de les protagonistes de les paradetes i ens va explicar què venia. I això representa una espaseta que duien els pescadors a la barca, per si agafen una bèstia més grossa, potser per rematar-la, per defensa, no sé, perquè si hi havia pirates això poca feina farien. Maria Àngels Rabassa és un exemple de premianenca que cada any visita amb il·lusió l'aplec de la Cisa. A portar el ciri, com cada any, a comprar el sabre i donar gràcies a la Mare de Déu i fins l'any que ve. Només venim un cop l'any, però bueno. Per la tarda, després de la paella popular, es va dur a terme el rosari i la visita espiritual a la Mare de Déu de la Cisa i les havaneres amb el grup Serra de Marina. Sens dubte, els milers de visitants durant tot el dia van demostrar per què es tracta de la festa més característica de Premià de Dalt.